frases que jo crec que té més força en el tema de l'economia del bé comú és que hem de canviar les regles del joc per poder canviar els valors de la societat. El capitalisme, sempre salvatge, ja sabem on ens porta. Pobres més pobres, rics més rics i alts càrrecs del Partit Popular i del PSOE en els consells de direcció de les grans empreses. Perquè les polítiques que facin els polítics que estan governant seguisquen permetent a les grans empreses robar a mans plenes, com el peatge a les renovables i concretament a l'energia solar. I això enllaça també en un altre tema, no? Fer economia al bé comú no vol dir oblidar-se dels números, vol dir pensar l'economia des del bé comú. En Compromís apostem per una revitalització de la nostra economia, del nostre teixit productiu, basat en els sectors tradicionals, basat també en l'economia verda, en la reconversió energètica, en l'increment de l'eficiència energètica, en l'ús racional de l'aigua i també en una agricultura de proximitat, ecològica, que acurte els canals de distribució per tal que el màxim valor afegit estiga en aquells que han realitzat el treball. L'economia del bé comú és un moviment que pretén canviar el sistema econòmic i social actual. No és un moviment polític, no és un moviment social, és tot junt. Volem canviar el sistema actual, de baix a dalt. És una palanca de canvi perquè pensem que el model del capitalisme que tenim actualment està esgotat, és evident, molts de nosaltres ens donem compte i estem caminant i buscant, no sols nosaltres, sinó moltíssimes associacions i moltíssims moviments, anar cap a un altre sistema que siga molt més just. Per tant, això pot ser una palanca de canvi, és un pont entre lo vell i lo nou, evidentment, és una alternativa concreta, possible, viable, aplicable a empreses i tot tipus d'organitzacions i a la societat. És un moviment que està en continu creixement, no està ja creat, estem construint-lo entre tots, vosaltres podeu formar part d'aquesta construcció, obert, participatiu, local i global. Nosaltres també pensem que l'economia del bé comú i els principis del bé comú i una nova construcció sempre s'ha de construir des de lo més petit a lo més gran. Per tant, és important que en ocasions com esta, que ara s'apropen les eleccions, els partits polítics d'alguna manera se n'adonen que des de lo local poden començar a fer molts canvis i d'ahir anar pujant cap a dalt. L'ADN de l'ABC, els valors, és el més important. Pensem que el que n'hi ha hagut de veres des de fa molts anys i moltes dècades és una crisi de valors. El que necessitem és agafar aquests valors que són bàsics dels humans i dur-los a l'economia, dur-los a la gestió política, dur-los a la gestió de les empreses. Aquests 6 valors són en els que se basa l'ABC: la dignitat humana, la solidaritat, sostenibilitat ecològica, justícia social, participació democràtica i transparència. I sobre aquests valors són sobre els que se construeixen totes les ferramentes que nosaltres estem posant a l'abast de la societat per anar aplicant i medint l'aportació de les diferents organitzacions al bé comú. Els objectius de l'economia actual és maximitzar beneficis mitjançant la competència i volem canviar-los per maximitzar el bé comú mitjançant la cooperació. I, per tant, això ha de vindre en un canvi d'indicadors. Actualment el producte interior brut és el que mesura l'avançada o no avançada que està una economia. Ja hem vist que això no demostra absolutament res, no te diu si aquesta economia és més o menys democràtica, si se respecten els drets humans, etc. Se proposa tindre un índex que siga el producte del bé comú. I a nivell micro el benefici passa a sí que se seguirà mesurant perquè això és imprescindible, és una ferramenta imprescindible, però passem a mesurar també el que és la contribució de les empreses i organitzacions al bé comú.
l'economia del bé comú proposa que les empreses i organitzacions s'avaluen respecte a la seva aportació al bé comú, i el que fem és proposar una matriu que dona una sèrie d'indicadors i contraposant tots els grups de contacte que tenen les empreses i organitzacions amb els 5 valors que hem dit que eren els 5 valors fonamentals de l'economia del bé comú. En el futur el que se pretén és que n'hi hagi etiquetes en els productes i en les empreses que d'alguna manera donen informació al consumidor per saber el que està aportant aquesta organització al bé comú. D'alguna manera se pretén que totes les empreses que més aportació facin al bé comú, que més puntuació tinguen una sèrie d'avantatges legals com tasses d'IVA reduïdes, són propostes, tasses de duana reduïdes, prioritat en la compra pública, que això ja s'està fent en compra responsable a nivell local, prioritat en la cooperació en la investigació universitària, etc. El moviment, el model de l'economia del bé comú es té que treballar a diversos nivells, des del propi individual com a persones, testant-nos del nostre comportament, de lo que fem, o de l'empresa en la que treballem. Lògicament, també el municipi és una part de la nostra vida perquè vivim en ell, ahí estem desenvolupant-nos com a persones. Per a tindre un municipi del bé comú, començaríem per tindre una assemblea democràtica, després s'elaboraria l'índex, la promoció dins de les organitzacions privades, empreses o ONGs, se faria al final el balanç i la idea de crear, d'estendre este municipi en una regió comú. I ara fem un resum de lo que sí seria un municipi, el govern local aposta, i de lo que no seria un municipi del bé comú. Canviem les regles del joc i canviarem els valors de la societat. En 2014 gastarem més de 600.000 euros en llum. Si reduïm un 1% el consum, tindrem 6.000 euros per a polítiques socials i un menor impacte ecològic. En 2015, el pressupost de l'Ajuntament superarà els 17 milions d'euros. Deixem de treballar amb bancs que tiren a les persones de les seues cases. Introduir elements ètics en la gestió és avançar en l'economia del bé comú.